Jo sóc mestra d'educadora infantil i ara mateix els pares em pregunten la PIA com és? La PIA com és? Els nens que venen, que surten de P2. I jo els dic, la PIA està molt bé. Jo ho tenia molt clar i parlant tots dos va ser fàcil la decisió. Una de les coses que fomenta molt l'Escola PIA és l'esport, ja sigui en horari escolar com en horari extraescolar. Quan vaig arribar aquí i m'ho van ensenyar amb aquest caliu que et donen i tal com t'ensenyen l'escola i tot això, vaig dir, realment és l'escola que vull venir. Sempre diem que l'Escola PIA de Terrassa és una escola oberta, és una escola transparent, perquè les portes de l'escola sempre estan obertes. I les portes dels nostres despatxos i dels nostres telèfons i de les adreces de correu estan sempre a disposició de totes les nostres famílies. Bàsic, la comunicació. Aquí de l'Escola PIA el que em vaig portar va ser els amics, persones que conec, i llavors la forma de desenvolupar-me. No em plantejo em portaré els meus fills aniran a l'Escola PIA perquè per mi és la millor escola. Com ensenyen, com eduquen, la globalitat que té l'Escola PIA de Terrassa és especial. Sí.